La colla de geganters de Sant Joan d'Espí, amb la col·laboració de l'Ajuntament, va tornar a omplir de cavalls i carros als carrers del centre de Sant Joan d'Espí amb motiu de la celebració dels Tres Tombs, una festivitat cada vegada més multitudinària que ens dona l'oportunitat de redescobrir el nostre passat agrícola. En aquesta edició, més de 80 cavalls, carros, carruatges i altres animals de tir van recórrer els principals carrers del barri centre per commemorar la festivitat de Sant Antoni Abat, patró dels animals. Beneint-se primer i després donar tres voltes pel poble. I és una tradició ja dels pagesos que fa molts anys que es fa. Bueno, pues, que els nens vegin els cavalls, la festa i beneir el conill. Bueno, genial, genial. Nos lo pasamos muy bien. Y aquí, que ha cumplido un añito hace poco, lo venimos a bendecir. Vamos a bautizar al perro. Tiene 2 meses y medio y mira. ¿Y qué os parece esta tradición de venir a bautizar los animales? Yo es la primera vez que vengo y es muy bonito, la verdad. Pues a bendecir a mi perrito. ¿Y por qué? Pues porque... Pues mira, para bendecirlo me hace mucha ilusión. Diumenge 30 de gener, cap al migdia, va començar la cercavila per la ciutat, després de plegar-se a primera hora del matí al recinte firal. En arribar al carrer Major van recollir l'abanderat al Foment Cultural i Artístic que entitat escollí d'enguany per encapçalar els Tres Tombs. La cercavila de carros i animals va continuar pels carrers de Jacint Verdaguer, Les Torres, Rius i Taulet, l'Avinguda de Barcelona i el carrer de Bon Viatge. En arribar a l'església de Sant Joan Baptista es va fer la tradicional aturada per beneir les bèsties i els animals de companyia. I com diu el nom d'aquesta festa, el recorregut es va repetir 3 vegades, tot fent els Tres Tombs. La ciutadania de nou va omplir els carrers per gaudir de la festa i per uns minuts fer la vista enrere al pas dels animals. Bueno, no sé, lo que es los caballos, por las niñas, dan caramelos, pero bueno, gusta ver a los caballos. Estoy viendo los caballos. ¿Y cuáles te gustan más? Los blancos. ¿Los blancos? ¿Y por qué te gustan los caballos? Porque pueden montar, porque se pueden montar los hombres y también porque pueden llevar carrozas. Genial, me encanta ver tanta gente, me encanta ver niños, me encanta lo que es la figura del trajín, ¿eh? Que no se haya perdido, sobre todo cuando ve los pequeñajos y lo que es, bueno, todo el arte de carros, yo no entiendo mucho, pero precioso, me encanta. Molt bé, sembla que es una cosa que si la gent le agrada que no la perdin. La festa dels Tres Tombs ha estat recuperada a la nostra ciutat per la colla de geganters, convertint-se en un dels actes més significatius de la ciutat, aplegant gran quantitat de públic de totes les edats.